Soc Blanca Feliu, he estudiat Ciències Ambientals aquí en el campus de Gandia. Després vaig estudiar el màster en Evaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners i ara estic contractada com a personal investigador també aquí en el campus de Gandia. El meu treball final de màster va consistir en fer un estudi sobre la interacció dels cetacis i la pesca artesanal ací en la zona de pesca de Gandia. L'objectiu del treball era fer una valoració econòmica el més real possible sobre els costos econòmics que suposa per als pescadors el patir aquestes interaccions en els cetacis en el seu dia a dia en el treball. Ja coneixen a Blanca Feliu, la jove que treballa com a personal investigador en el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i és la protagonista del test de magazine avui a Telesafor. Blanca, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja hem vist la introducció en aquest vídeo que es pot veure en el canal de YouTube. Investigació que has realitzat per analitzar els danys, els efectes negatius que causen els dofins a la pesca artesanal. Suposa que ha de ser un treball, una investigació agradable, no? Vale, sí. Disfrutar realitzant? Sí, la veritat que sí, perquè és contacte amb la gent, amb els pescadors, amb la seva feina, amb el seu dia a dia i amb la mar, que és el que més m'agrada. Perquè tu eres de Benicarló, vas vindre ací fa 6-7 anys, quasi, per estudiar Ciències Ambientals en el campus de Gandia. Coneixies la zona abans de Gandia? No havia vingut abans, així que va ser tot nou. I una bona experiència. La veritat que sí. Blanca, clar, tu estudiaves Ciències Ambientals, has fet màster en Avaluació i Seguiment Ambiental en Ecosistemes Marins i Costaners de la Universitat Politècnica de València, però abans de res, per què aquest treball d'investigació al voltant dels dofins i la seva relació amb la pesca tradicional? Com va sorgir aquesta qüestió? Tot va sorgir perquè arrel del treball final de grau en Ciències Ambientals ja el vaig fer treballant amb dades que podia obtindre dels pescadors i ja anava prou a la Cofradia de Pescadors de Gandia, que són molt col·laboradors tots. I després a mi sempre m'han cridat molt l'atenció els cetacis i els dofins i vaig veure ahir la manera de començar a treballar amb ells i a més de poder treballar amb investigació dels cetacis, poder també aconseguir o tenir un objectiu que siga beneficiós per a un sector de la societat, que al fi i al cap també... Clar, estem parlant del sector dels pescadors, que tenen un pes específic important pel que fa a l'activitat econòmica, sobretot en aquesta zona, en Gandia, el port de Gandia, és un dels més forts en una gran activitat. Clar, estem parlant dels efectes negatius dels dofins en la pesca tradicional. Clar, així hem de dir una introducció que allà pels anys 60 va haver pues, una gran mortandat de dofins, després, perquè actualment són una espècie protegida, els dofins. Però clar, els dofins també necessiten menjar i mengen aquesta matèria que pesquen els pescadors. I què és el problema que es genera i trenquen les xarxes per a menjar? El problema que n'hi ha aquí és que en contra de lo que ocorre normalment o el que se sol veure en els mitjos, en aquest cas no és que els dofins es veguen afectats per la pesca, no s'enganxen, els pescadors no és que els traguen, el que passa és que els dofins van i agafen el peix que ha quedat enganxat en la xarxa. D'aquesta manera deixen un forat que per al pescador això és deteriorament del seu material de pesca. El treball va amb el treball junta amb els pescadors artesanals, que és un tipus de pesca molt sostenible perquè no extrauen grans quantitats de peix i els pescadors sempre me repeteixen que ells el que volen és viure tota la vida de la pesca i de la mar, ells no volen destruir el medi. Llavors és interessant que sigam la pesca artesanal per això mateix, perquè ells mateixos són conscients de que és que m'ho han dit textualment, la mar és casa dels dofins, ells no volen trencar-se a casa, l'únic que volen és una convivència. Clar, però aconseguir aquesta convivència és un tant complicada. Sí, és complicada perquè t'estàs posant dins de casa d'uns altres, però també és cert que potser els dofins vinguen aquí perquè els estiga faltant menjar en un altre lloc o pot ser perquè les poblacions estiguen augmentant i es troben també en falta de menjar perquè en són més.
Llavors, cal trobar una convivència i buscar una solució que no perjudiqui els dofins, ara que s'estan recuperant, i que puga permetre als pescadors seguir vivint de la mar. Però, clar, després entrarem un poc en matèria com els passos que vale seguir, com es va el planning de treball d'aquesta investigació contra el vares plantejar. Però, realment, l'objectiu era comprovar allò que es pensa, que es tenia la teoria, o anava més enllà, l'objectiu de la teva investigació? L'objectiu de la investigació era comprovar que els danys de les xarxes efectivament poden estar donats per dofins, després n'hi haurà forats que potser han sigut perquè la xarxa s'ha enganxat en qualsevol cosa, però sí que un dels objectius era comprovar que efectivament alguns dels forats estaven provocats per dofins i, per un altre costat, el fer una valoració real, econòmica, del que suposa per al pescador aquests forats i la destrucció del seu material de pesca. I en quant a resultats, es va comprovar que així era. Hi ha forats provocats per els dofins i l'altra part de la comprovació, en quant a la valoració econòmica, estem parlant de pèrdues importants per al sector? Estem parlant d'uns 400 euros, estimadament, que suposaria per a cada pescador un dia d'interacció. En material de pesca perdut, en temps perdut d'eixir a la mar per tenir que estar reparant la xarxa. També és cert que aquesta xifra no deuríem agarrar-la tal com està feta ara, perquè caldria una investigació d'un període de temps prou més llarg per a treure una xifra realment significativa del que suposa per als pescadors aquestes interaccions. Molt de temps s'està treballant en la investigació? Tinc dades d'un període de temps d'un poc més curt d'un any. Un any. I clar, tu arribes a la cofradia i vas dir que ja tenies contacte en la cofradia de pescadors del grau de Gandia, però quan arriba el moment de la investigació, tu el plantes allí, el contactes amb ells, els dius, escolteu, que vull ser la vostra ombra durant quasi un any perquè vull investigar això. Com es dona aquest contacte, el plantejar la teva investigació i la primera resposta que obtens des de la cofradia de pescadors? Pues inicialment se'ls proposa que es va fer un treball sobre aquesta interacció i ells ja portaven un temps queixant-se. De fet, des de la conselleria els havien proporcionat unes fulles per a que uns partes que ells reomplien, que això ho he inclòs jo en la meva investigació. I ells ahir descrivien com havia sigut la interacció, la xarxa que havien perdut, el que és l'estima econòmica que ells feien del que suposava el tenir que reparar-la. I llavors, com ells ja veien que hi havia dades i que potser es podia fer alguna cosa, pues els va demanar col·laboració i... Encantats. Sí. I després, a partir d'ahir, el planning com te'l planteges? És una eixir tots els dies amb ells o en una altra periodicitat les eixides en vaixell? O no calia, o sí, calia eixir, no? Sí que alguna vegada eixia amb ells, però en veritat aquestes vegades que eixia amb ells era, no obtenia dades, sinó que era més per veure com treballaven ells, per veure si podia fer algun avistament, però en veritat la gran part de les dades ha sigut feta per ells, que m'ho passaven. N'hi ha un grup de WhatsApp que ha creat un tècnic de conselleria, en què n'hi ha... col·laboren en aquest grup una barbaritat de pescadors de tota la Comunitat Valenciana i ahir és on me passaven les dades, una foto de les coordenades on havien vist els dofins, una foto de les coordenades de on havien tingut la interacció, una foto de les xarxes i quan m'arribava la foto de la xarxa jo anava al port i poquet a poquet anava medint forat a forat. Estem parlant d'un problema que no és específic d'un espai en concret, sinó que és un problema generalitzat. Sí, és un problema que s'està donant, que se conega al llarg de tota la Comunitat Valenciana. Després també en les Illes Balears s'han registrat i també s'han fet estudis on han inclús arribat a posar mesures mitigadores per a que això corregui menys. Però les mesures que han posat en pràctica no han sigut efectives. I en quina zona es produeixen, solen produir aquests problemes? De la costa, moltes milles mar endins. No, la veritat és que on més
on en més freqüència es produeixen és més prop de la costa. De fet, n'hi ha registrades algunes interaccions d'inclús quan la xarxa estava calada a 4 metres de profunditat. Els dofins s'arrimen molt. Ells es desplacen per a menjar i per les seues necessitats. I no és problema 4 metres de profunditat. Clar. I, en quant a avistaments, tu has dit que era una passió teua, cetacis en general i els dofins, sempre has tingut atracció per aquests animals. Clar, hi ha molts tipus de dofins. Quins són els que realment protagonitzen aquests problemes així a la costa de Gandia? Les dues espècies que podem trobar més freqüentment en la costa de Gandia serien el dofí mular, Turciops truncatus, o el dofí llistat, l'estenela. Però després dels anàlisis espacials que hem fet de la distribució de les dues espècies, el més probable és que siga el dofí mular el que produeixi les interaccions, que són més grans, són grups més menuts, però l'animal és més gran. Clar, i per què es va fer aquest canvi afortunadament? Comentàvem al principi que des dels anys, sobretot els anys 60, varen morir molts exemplars, milers i milers d'exemplars de dofins. Ha passat a ser una espècie protegida. Clar, es respecta aquesta protecció com a espècie, un poc per la teua també experiència, per el teu contacte amb els pescadors. Sol respectar-se realment que el dofí és una espècie protegida? Des del meu punt de vista o el que jo he pogut arribar a veure, ells són molt respectuosos amb aquestes espècies. I inclús els he vist disfrutar de veure'ls com salten o graven els vídeos i sentes que detrás del mòbil estan de broma. Bueno, si el vídeo és que apareixen els dofins mentre estan xorrant la xarxa, pues els fastidia més, però si van navegant i apareixen per ahí és agradable sempre veure aparèixer aquests animals. Mm. La veritat és que els dofins és una espècie molt particular. Es parla sempre de la seva intel·ligència, que són animals llestos, que no són agressius. És així realment com són els dofins o també depèn entre espècies, n'hi ha diferències entre espècies o no? Són així realment els dofins en general? Els dofins en general sí que és veritat que tenen molta intel·ligència. De fet, les mesures mitigadores aquestes que es van provar en les Illes Balears van funcionar durant 2 setmanes, però a les 2 setmanes se van donar compte que aquell soroll que escoltaven no era res. I van aprendre que no era res i tornaren a fer el mal. I lo de que no siguin agressius, pues depèn de les circumstàncies. Són territorials, si uns entren en territori d'altres, li pegaran palo per a que se'n vagin i clar. Pues, són espècies que reaccionen segons circumstàncies, tenen la capacitat de elegir què volen fer i d'actuar. I clar, Blanca, tu has realitzat el teu treball, però clar, ara aquest treball, en què es convertir realment? Quin és l'efecte que pot tindre aquest treball teu d'investigació? L'efecte ara mateix no pot arribar a ningun lloc perquè necessito dades d'un període de temps més llarg per a poder treure uns resultats que siguin significatius i poder arribar a fer alguna cosa amb aquests resultats. A mi m'agradaria poder arribar a poder presentar uns resultats fiables i significatius i poder aconseguir que el pescador tinga algun tipus de compensació, d'indemnització pel material perdut que tinga de les interaccions. Però de moment no tinc suficients dades com per a poder traure uns resultats realment significatius. Però de què depèn el poder ampliar aquesta base de dades? D'altra línia d'investigació? O continuar treballant, que t'ho accepti el campus, la conselleria, de què depèn el continuar aquesta línia? El poder continuar amb aquesta línia depèn de trobar un finançament i que em permetís que començar amb la tesi doctoral, això ho podria donar per una tesi doctoral perfectament, i aconseguint això, dades d'un període de temps molt més llarg, es podrien traure ja uns resultats realment de pes. Perquè tu ara hem dit que tu vas estar contractada com a personal investigador en el campus de Gandia. Actualment, quina és la teua dedicació? A què dediques el teu treball? Actualment estic treballant també en anàlisi de dades de cetacis i estic contractada com a personal investigador per a fer aquest tipus de feines en el campus de Gandia.
amb l'Institut de Gestió Integrada de Zones Costaneres. Clar, o sigui, que continua la teva investigació lligada, relacionada amb els cetacis. Tu veus el teu futur laboral ja plantejar-se, el veus ahir, el teu futur laboral? Estàs encaminant-ho cap a l'àmbit dels cetacis? M'encantaria poder arribar a dedicar la meva vida a l'estudi d'aquests animals, però també crec que els camins no són rectes, que peguen mil voltes i tampoc t'has de tancar portes. Així que una cosa és el que t'encantaria, després pues no descarto descobrir algo que m'agrade més i acabar dedicant-me a una altra cosa prou diferent. Això sí, m'agradaria que seguirà en contacte amb la mar. En la mar? Sí. Sí, per a mi la mar és... No sé. Me dona la vidilla, la... Ah. Clar, i suposa que les opcions de treball que té ese àmbit marítim és un ampli ventall, no? Sí, les opcions de treball en la mar són superdiverses. Llavors, sí, m'encanten els cetacis, m'encanten els mamífers marins, però qui sap si a lo millor acabo dedicant-me a una cosa que no té res a veure. Mm. Perquè tu vas estudiar Ciències Ambientals, ho tindes clar o va ser una decisió d'última hora? Jo tenia clar que volia dedicar-me a treballar en algo de la mar, això ho he tingut clar de sempre. I quan acabes batxillerat i fas la selectivitat, tu tens una mitja. Així que vaig tirar biologia, ciències del mar, ciències ambientals, tot allò que poguera veure que en algun moment jo podia encarar-lo cap a la mar. I ciències ambientals en Gandia ho vaig veure, tenia l'opció, no era la primera, però la tenia de les primeres, crec que era igual la tercera. I ja tenia un company que estava estudiant en Gandia ciències ambientals i estava encantat, així que... Ja tenies referències positives, sí. No? I ja la teua experiència, del que t'esperaves, de les teves expectatives, una vegada entres, comences a estudiar, ha resultat tan positiu com t'esperaves? T'ha sorprès per a bé? T'ha sorprès per a mal? M'ha sorprès inclús per a bé, perquè n'hi ha gent que renega, però jo... Penso que, des del meu punt de vista i des de la meva perspectiva, després d'haver estudiat Ciències Ambientals, crec que Ciències Ambientals te proporciona un ampli ventall de possibilitats, saps un poquet d'una barbaritat de coses, i això t'aporta el abordar temes nous que a lo millor no pensaves amb una perspectiva i una visió prou ampla. I jo crec que en aquest cas, Blanca, és un bon exemple d'aquesta necessària i obligada relació del campus en la realitat que l'envolta. En aquest cas, aquesta connexió, aquesta relació amb la confraria de pescadors del grau de Gandia, el estar en contacte en el seu dia a dia. Clar, parlem de la importància de la investigació en un àmbit universitari, com és el del campus de Gandia, com ha estat el teu cas, connectat a aquesta realitat que l'envolta. Jo crec que així tenim un exemple perfecte, no? La veritat que sí, que aprofitar que el campus està així, que té tanta proximitat amb el port i la Cofradia de Pescadors de Gandia sempre té coses sobre les que investigar, sempre té nous projectes en els que se pot relacionar el campus de Gandia amb el que és el camp. I en aquest cas, vaig dir que la teua relació directament va ser positiva en la cofraria de pescadors. Tu eres de Benicarló, portes ja 6-7 anys així en Gandia. No sé, trobes que el teu treball també està donant dignitat, posant en valor el treball del sector pesquer tan fonamental en l'activitat econòmica de la nostra comunitat valenciana? A mi m'agradaria pensar que algun efecte positiu en aquest sector té, però no m'atreviria a dir que he vingut a salvar res. Però m'agradaria pensar que, encara que siga un xicotet granet d'arena en fer un poquet millor el sector o la seva activitat, que algo estic aportant. Bueno, i si per tu és, tu continuaràs aportant, per el que veig, no? Sí, si és per mi, aportaré tot el que estigui a la meva mà. Perfecte. Blanca Feliu, un plaer
que t'hagis pues, acceptat la invitació de venir ací al test de magazine a Telesafor per parlar d'aquesta qüestió tan curiosa i, ho comentàvem abans, ens agrada fer-nos ressò de tota aquesta activitat tan important que es genera en el campus de Gandia de la UPB i sempre d'aquesta connexió amb les activitats econòmiques, professionals, que formen part de la nostra història com a poble valencià, com a poble de platja, de port, poble costaner. Moltes gràcies, Blanca. Enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Per el treball. Ja saben, aquesta és la proposta que posàvem avui damunt de la taula en el test de magazine a Telesafor, parlar d'aixòs efectes, d'aquesta relació amb efectes negatius per a la pesca tradicional pel que fa als dofins. Sembla que és una línia de treball que continuarà amb gent jove com Blanca Feliu. Però, aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ja saben que els esperem així en el test de magazine de Telesafor.